Sí, yo soy Pedro, y aquí son molts que ho som, també ells. Els homes van assenyalar que estaven conformes amb el cap, però les dones com si no ho sentissin. Soc vell, vaig al venciment i sempre he reparat una cosa, que de vell no es pot passar. Però que economitzant la vida es tenen més anys de vida. I per tot és l'economia. Està bé dit una cena, economia en el gastar, en la salut, en el fiar, en el fer llavors. Hi ha dut en rebre'ls, per no haver d'agrair-los. I sereu el que heu de ser un matrimoni econòmic. I ara que ja he dit el què, economia en el parlar i anem-nos-en pausadament. Els nois han d'anar a Montserrat a demanar a la nostra verge que els doni el que els convingui. I el que els convé ja ho sabem tots. Prosperitat, bones compres, bones vendes i clientela. Les dones ja ho aprovaven perquè estaven discutint el preu d'una mantellina. Els homes van aprovar. Anem, va tornar a dir el senyor Esteve. En marxa, va dir el veteran. Fa bona tarda, digué el senyor Formella. Quan vulguis cap a Montserrat, digué el senyor Formella. Quan vulguis cap a Montserrat, va dir l'Esteve a la costella. Però la costella, la Tomaseta, que ja feia estona que ratllava i que no havia pogut gaudir l'encista de controvèrsia, es va quedar esgorbeïda i ho va fer de dominar. Compteu, respon de la dona. Correu, deia un, descordeu-la, deia l'altre. Però és com jo està bé, que és ella qui ho respon. Això deu haver estat confusió. O la llebre reprèn enviades com aquesta. Cada un hi deia la seva. I el cas és que fos la llebre, fos el sí o fos el que volgués, estant d'aquella manera que hauria estat una imprudència anar-se'n a un sabat. Estava escrit l'inventari que el pobre Estevet no tindria cap festa completa de la vida. Des d'allí se'n van a vacança uns a peu, uns altres a cotxe. Tota la tarda i tota la vespre, la núvia va tenir marets i de tasses de camamilla, hierbes i arrels de malví i flòscols cordials i escorces d'arbre, n'hi van haver tantes tomes que n'hi havia de rebentar dos regiments de núvies. Per fi, al vespre, es va trobar bé i van anar a la cambra nupcial. A la sala, ella es va plànyer que li hagués donat tan mala estona en dia tan assenyalat i que no el pogués canviar-se. Serà una altra vegada, Maria. Ben mirant, era una despesa de Maria. I per treure el mal efecte de la poesa i la petita, va dir-li l'única flor que havia tirat la seva vida. Estant amb tu, tot és un salat. Doncs escolta, va dir ella, ja que economitzem el viatge, podríem fer una passada. Tot el que anem estalviant, tirem com una guardió. Ets la dona que cerca, li va dir ella amb dos anys. I mentre muntaven els diners per tirar-los a la guardiola, el cupido estreny la vella i tapa't el millor a la vista i va fer un primer petó. Enguit d'estat els esperava. Van ficar els diners a l'armari i van apagar l'espera. L'endemà, les compradores ja n'arribaven allí a Estadell. Ja ho van demanar